Després de més de 10 anys del tancament de la tabacalera i molts rumors sobre el seu futur, el passat mes de febrer l'Ajuntament de Tarragona va presentar el pla per la seva rehabilitació i remodelació. La meta fixada és convertir aquest antic complex industrial en el centre neuràlgic de la cultura a la ciutat. Està previst que aculli tant la Biblioteca Provincial com el Museu Arqueològic, d'entre altres equipaments. Es va ser Altavis l'última, que era multinacional, en aquest cas que tenia accions i era que va decidir tancar, però suposem que és un tema purament empresarial, vull dir, no té més, tot i que els últims anys hi havia hagut una certa davallada, que hi havia arribat a treballar milers de treballadors i darrerament hi treballaven 30, 40, vull dir que hi havia hagut, al llarg dels decennis hi havia una cosa menys, màxim. Dels anys 70-80 que va ser el seu zenit ja va començar una davallada pronunciada fins que al final no es va decidir tancar-se. La indústria, durant molts anys, aquí a la ciutat tarragonina, ha estat importantíssima. Ha estat potser la indústria, potser no sé, segur que la indústria hi treballava més gent. Han passat més persones treballant. Molta gent tenia aquí, considerava que treballar a l'altra calera era tenir un regal. La inversió prevista és de 112 milions d'euros i el projecte es dividirà en 8 fases, fent la recuperació integral d'una infraestructura que sempre ha estat molt lligada a la societat tarragonina. Del guanyador, és a dir, un dels fets que ha fet guanyar aquest projecte en concret i no els altres és la possibilitat de que l'activació sigui progressiva i immediata. Què vol dir això? Que preveu ja en el 2020 poder activar espais de tabacalera de forma efímera. Per tant, al final, de què estem parlant? D'una gran ciutat de la cultura que serveixi de motor i d'enllaç, a més cap a Ponent, perquè la tabacalera mira cap a Ponent. Per tant, que serveixi com a eix central de dinamisme cultural, però també de dinamisme social i de dinamisme econòmic.